Escena 7, plano 19. La majoria dels participants afirmen que l'experiència del curtmetratge express ha estat esgotadora. Fer un curt en 15 dies era tot un repte. Però ahir els 10 equips formats per amateurs i professionals que no es coneixien abans estaven eufòrics. A més de signar els companys de viatge, l'organització signava també un dels 10 districtes on s'havia de filmar. I l'equip de Sarrià-Sant Gervasi, amb el curtmetratge Reineta, va convèncer el jurat i es van dur el principal premi. 10 viatges pagats al Festival de Venècia, on a més es projectarà la cinta. ¿Pero cómo quieres que me olvide de la rana? ¿Cómo me voy a olvidar de la rana? ¿Pero tú eres tonta? Te digo yo a ver si has comprado el bisturí. Esta experiencia ha servido para conocer un equipo nuevo en una ciudad que para mí es nueva también, aunque estuve un tiempo atrás. Ahora he conocido a gente que me ha permitido descubrir una forma nueva de rodar. El mateix curt es va endur també els premis a la millor interpretació, a la millor escenificació i al millor ús de l'espai urbà. El segon premi va ser per Zumo de Uva, el treball de l'equip que va rodar al districte d'Horta-Guinardó. En total es van lliurar 8 premis. I fins aquí la segona edició del Landscape. El paisatge no serà més barceloní, perquè així com la primera edició va ser a Berlín, la tercera serà a Londres. Us ho ha explicat Víctor Giraldo Junama.